la sort de poder estar aquí amb vosaltres i dir-vos que penso que cada any us aneu superant, i ara això ja és insuperable gairebé, per tant, doncs, felicitats de nou i contents com sempre de ser aquí en aquesta unitat d'acció, en aquesta lluita compartida que ens agermana Òmnium, l'ANC Òmnium en aquest camí cap a la independència. Estem de festa però també estem de compromís i mai més ben dit. Un dia 8 de juliol a les 9 del vespre ens trobem aquí una vegada més per reiterar aquest compromís nostre amb allò que estem fent. I allò que estem fent no és cap altra cosa que lluitar per un futur més digne pels nostres fills. És així de senzill i al mateix temps l'estat espanyol ens ho fa així de complexa. Però el que estem fent té el mateix mèrit que fan tots els homes i dones d'arreu del món, i és lluitar pels seus fills i filles. Per tant, benvinguts en aquesta lluita compartida. Recordem també per què estem lluitant. I estem lluitant perquè encara avui aquí a Catalunya tenim 1,5 milió de persones en situació de pobresa. Un 21% de ciutadans que estan en risc d'exclusió social. Tenim trens que no arriben a l'hora. I ara més que mai notem que tenim un estat impropi que no vetlla pels nostres interessos. Encara que avui tenim la mala notícia, i molts, estic segur, la decepció, que hi ha alguns que ens diuen que sí que poden, però ara resulta que no volen del tot i ens estan dient que no té suficients garanties aquest referèndum, els diem públicament que esperem que tampoc defraudin els ciutadans de Catalunya quan es tracti de defensar la democràcia. Companys i companyes de Catalunya en Comú, esperem que estigueu als carrers el dia 1 d'octubre defensant la democràcia, perquè això no va d'independència, això va de democràcia, no va de sí ni de no, per a defensar els interessos del poble català. I el poble català el que vol fer és votar, és així de senzill, no podem ser més ambigus. Per tant, amb tota l'estima, amb tota la deferència cap a totes les forces sobiranistes, estem convençuts que ningú no estarà a l'altura de les circumstàncies. Exigim també al govern de l'estat espanyol que deixi de tractar-nos com a ciutadans immadurs, com a ciutadans de segona, com si no tinguéssim cultura. Per sort, en aquest país hem batallat molt per tenir un model d'escola catalana que sabem que ens vertebra com a societat i ha garantit que els nostres fills i filles tinguin una educació digna i, per tant, que abandonin d'una vegada per tota la política de la por, de les amenaces, que ja no ens amenacin més. Nosaltres sabem de sobres que el que estem fent és complexa, és difícil, i us emplaço que hi reflexioneu. El que estem fent és altament complicat. I la sofisticació que té no la tindria qualsevol altre racó del món, perquè tots els estats del món el que voldrien és que els seus ciutadans s'expressin. Però també us asseguro una cosa, tenim tots nosaltres fortaleses de país, són fortaleses inqüestionables, que nosaltres som l'1,5% del producte interior brut de la Unió Econòmica i Monetària. I és possible que això a algú li pugui semblar que és una dada i només una dada. Si jo us dic que la nostra potència econòmica és la mateixa, ni més ni menys, que la que pugui tenir Àustria o Dinamarca, a algú li sembla que la senyora Merkel permetria que Àustria o Dinamarca abandonés la Unió Europea així, sense més? Us asseguro jo que no. A algú li sembla que nosaltres, que som contribuents nets de la Unió Europea, que tenim més de 7.000 empreses multinacionals a Catalunya, a algú li sembla que perquè proclamem la independència si guanya el sí, totes aquestes empreses marxarien? A algú li sembla que des dels 6 darrers mesos Catalunya està sent de nou rècord d'inversió estrangera amb més de 4.850 milions d'euros? A algú li sembla que aquestes empreses que inverteixen a Catalunya ho fan perquè són sòcies de l'ANC o d'Òmnium? No, ho fan per vosaltres, però no per vosaltres com a independentistes, ho fan perquè sou bons professionals, perquè sou bons treballadors, perquè us lleveu d'hores, perquè sou bons empresaris, perquè sou bons funcionaris, perquè sou gent que feu funcionar un país. I per tant que ningú s'enganyi. Si acabat el 1 d'octubre guanya el sí i el país segueix funcionant, aquestes empreses no fotran el camp de Catalunya. Al contrari, en vindran moltes més. Per tant, que ens deixin de dir mentides. Estem farts de les seves mentides.
amics, ho diem per activa i per passiva, no serà fàcil. I ho diem amb la responsabilitat del moment històric i ens hem de conjurar per ser tenaços i no perdre la perseverança i, òbviament, per seguir aquest moviment de la manera pacífica, transversal, democràtica que hem fet fins al dia d'avui. Però també hem de tenir ben clar que els mesos que venen demanarà el millor de cadascú de nosaltres. Si mai algú havia pensat que arribaria un dia que hi dedicaria el millor del seu fer, el millor del seu ser, perquè aquest país pogués ser lliure d'una vegada per totes, us demano, sisplau, que aquest dia el considereu que ha arribat i que és els propers mesos, que demanarà de tota la nostra determinació, de tota la nostra coordinació. És molt important aquesta unitat d'acció que ha sigut referent durant molts anys, òmnium l'Assemblea, i també dels nostres partits polítics, que ens hem de sentir orgullosos dels nostres partits polítics. Voldria molta gent de fora que renunciéssim als nostres partits polítics. Doncs no, d'una vegada per totes els hem de dir que ells ho han de fer. Nosaltres els acompanyarem i ens hi deixarem la pell, perquè si proclamen la independència la defensarem amb ungles i dents. Però sobretot tinguem ben clar que hem d'estar cadascú al lloc que ens pertoca en aquest moment històric. Deixeu-me acabar, com ens deia Candel, fa més de 50 anys enrere. Tots i totes fem un sol poble. Aquest país s'ha asfaltat els carrers amb les mans. Totes les conquestes col·lectives ens les hem guanyat a pols. Ningú, absolutament ningú de fora de Catalunya ens ha regalat res. Independentment del lloc que vinguem, d'allò que parlem a casa nostra, tinguem clar que tots i totes, avui a Reus, a Catalunya i al conjunt dels països catalans, som un sol poble. Per tant, serenor i coratge. Visca els països catalans, visca Catalunya lliure! Visca!